cap, però em para. Jo, al treball en bici. Jo aniria en bici al treball, però no vull que me la furten. Tria sempre jocs il·luminats i transitats per aparcar-la. Mai en els arbres i lliga-la almenys amb un cadenat de seguretat elevat. Saps que hi ha empreses que disposen d'aparcaments segurs per a les bicis dels seus treballadors i treballadores? Sol·licita el teu. Cap però em para. Jo, al treball en bici.